però recordeu qui és ell? Jo soc l'Arturo Padilla, us vaig venir a visitar fa un temps. I hem fet aquest vídeo perquè us volem dir una cosa molt important. El més important és estudiar literatura. Perquè sí, I per què no? la literatura sempre està de moda. Llegir és sexy, ens permet dominar el llenguatge i ens converteix en persones poderoses. Si saps parlar bé, saps convèncer, saps seduir, saps enamorar. Saps que quan parlem fem servir més de 3 metàfores per minut? Què dius? Què dius? Sí. Inclús quan diem que la literatura és una merda, estem fent servir una metàfora. Perquè la literatura, la bona, ens parla de temes universals, de temes que han preocupat la humanitat i que ens estan preocupant encara avui dia. Els éssers humans som éssers emocionals i racionals. Bona part de les decisions que prenem diàriament són emocionals i no racionals. Per exemple, quan busquem parella, quan triem els nostres amics, quan decidim què farem un dissabte, quan ens comprem uns texans, sempre ens deixem guiar per les emocions i els sentiments. I aquestes emocions i sentiments s'han tingut sempre. I la literatura ens parla d'això. Ens presenta personatges amb qui ens podem identificar i ens permet conèixer-nos millor. Perquè els videojocs, les sèries de televisió, el YouTube, les cançons, la publicitat van plens de literatura. Perquè és important tenir referents literaris per desxifrar part dels missatges que la societat actual consumeix. Els dissenyadors de videojocs o de sèries necessiten guionistes, que són consumidors de literatura i també es guanyen la vida escrivint. I són gent molt i molt interessant, que de ben segur van estudiar literatura. I lliguen molt, Perquè la literatura, com a art, no només té una funció estètica, també lúdica. Ens ho passarem bé llegint i parlant. Perquè els que saben de literatura no són uns avorrits. Perquè valorar la literatura és cabdal per la nostra cultura. Per conèixer el nostre passat. Entendre el present I valorar el futur. Ara ja tenim el que pensar. Un petonàs.